passen desapercebudes coses tan importants com que la meitat del pressupost està destinat a despesa social. És un pressupost de compliment de compromisos, de compliment de compromisos electorals i de compromisos parlamentaris, però bàsicament des del nostre punt de vista, perquè dona compliment a la disposició addicional tercera de l'Estatut de Catalunya, que fixa un mínim, que fixa un barem d'inversió en infraestructures a Catalunya.